I això què farem? Un altre document? No farem més documents. Miri, quan arriba al despatx que jo ara ocupo, es troba una pila de documents dient què és el que hem de fer. I el més sorprenent de tot és que tots diuen el mateix. I cada un dels que arriba deu demanar un informe més i diu, ara informi'm d'això, i tornem-hi. Per anomenar els últims, el Pacte de Salut del 2014, el Pla de Salut que teníem en aquest període, les 30 mesures per enfortir el sistema de salut, jo en aquestes hi vaig participar, el Pacte Nacional de Salut, que també hi he participat. Hi ha alguns elements que són repetitius, dona la sensació com que els haguem fotocopiat i tornem a dir el mateix, i no ho fem. Hem de posar en marxa reformes perquè aquestes coses, que ja estem tots d'acord, fem que passin. Això ho va dir la consellera a la seva primera compareixença a la Comissió de Salut. Podem estar-hi d'acord. El problema és que 4 dies després, literalment, es creava el Comitè d'Avaluació, Innovació i Reforma Operativa del Sistema de Salut, presidit per Manel del Castillo i amb 11 membres més, tots ells vells coneguts de la sanitat catalana. En paraules de la mateixa consellera, elements repetitius dona la sensació que els haguem fotocopiat. Aquestes persones tindran idees disruptives per reconduir el sistema? Ja ho veurem. Però què més ha dit la consellera? Que s'ha de millorar la productivitat dels professionals. Productivitat i servei públic de salut. Sembla allò de Groucho Marx i la intel·ligència militar. La cura de la salut ha de tenir un enfoc humanista, no d'escola de negocis i MBAs. Accessibilitat, qualitat, seguretat, temps, acompanyament. Aquests haurien de ser els conceptes prioritaris. Perquè si hem de valorar la productivitat, potser també caldrà analitzar el cost-benefici i l'eficiència dels consellers, gestors, gerents, directors generals. De moment, tot això són declaracions d'intencions. Haurem de veure com es desenvolupa tot plegat.